Què diferencia la dansa de la resta de les arts? Per a mi, te parlo des del meu punt de vista, per a mi la dansa el que diferencia és que és internacional, perquè no requereix paraula, perquè el seu llenguatge és universal, perquè ens comuniquem a través del cos, i el cos això és internacional, i també perquè jo crec que ballem sense adonar-nos tot el temps. O sigui que no és una disciplina que requerisca no només tècnica, sinó que al llarg tenim una formació de dansa innata. També crec que això és una bona diferència. Quina acollida ha tingut l'Escola Municipal de Dansa? L'Escola Municipal de Dansa Contemporània, que també he de dir que és, crec que l'única que existeix que jo conega, inclús en el País Valencià o fins i tot nacional, que existisca com a contemporània com a municipal, que ja són dos conceptes estranys que estiguen junts, en principi està acollint-se encara, perquè tenim en compte que enguany és el segon any, encara hi ha gent que està ubicant que aquest espai en el que estem ara, a banda d'un museu, és una escola municipal de dansa, i la gent encara no s'ho creu, que siga possible que siga municipal, que siga una escola, que la dansa contemporània encara mitjançant el Festival Vilareal en Dansa ja estan coneixent-la, però realment no se coneix aquesta disciplina, almenys a aquesta part del país, no? I l'acollida que està tenint de moment és superbona, perquè està creixent. En 2 anys hem vist que s'han duplicat el nombre d'alumnes i que també estem participant i estem interactuant també, no només en l'Escola Municipal de Dansa, sinó a l'aula de la UJI, de la universitat. També per a difundir la dansa de dos vessants diferents, del matí, de vesprada, que els alumnes se coneguen. O sigui que de moment espero que a poc se conega més, clar. Què proposaries per a fomentar la dansa i per a fer que la gent és encara més vinculada amb aquesta activitat? Jo crec que ja ho estic fent. El que passa és que les coses requereixen temps. Te ho dic jo, que soc un pacient, i les coses necessiten paciència, és com un xiquet, que ha d'estar 9 mesos incubant-se, que jo crec que també va estar 6 anys en el meu cap insistint a veure si se fa un projecte. Després ha de néixer, que és el que va passar l'any passat, se va dir, vamos a hacer l'escola. I després han de posar les infraestructures. De moment l'any passat teníem només 2 espills, enguany tenim 4. L'any passat teníem parquet, hem aconseguit a final d'any tindre calefacció, o sigui que les coses cada volta se van fer majors com un xiquet. I fer difusió no només mitjançant l'escola, que la gent coneix la dansa, sinó també mitjançant la programació d'espectacles de dansa, el festival de dansa, que fa molt de bé, que jo crec que la gent primer ha de veure, que és i conèixer-lo. Com quan no teníem mòbil, jo crec que ningú necessitàvem el mòbil i ara se mos trenca el mòbil i ens tornem bojos, no? No tinc wifi, no tinc internet. Jo crec que una volta ho coneixes, ho necessites. I és per entrar la llavoreta i anar esperant i regant poquet a poquet. Amb quines disciplines de dansa treballes? Mira, bona pregunta, també. La disciplina de dansa en la que treballo realment és la dansa contemporània, però clar, si ens posem a parlar de la dansa contemporània és molt àmplia i molt personal també, perquè jo crec que en clàssic, en ballet clàssic, dius que és un assemblé o que és un plié i tot el món pot ballar el mateix, no? En la dansa contemporània crec que lo xulo que té també és la personalitat i la barreja de disciplines, perquè crec que cada percussor de la dansa contemporània va crear la seva pròpia dansa, que jo crec que és una mica el que estic fent jo, agafant diferents tècniques, barrejant-les, evidentment encarant-les cap al teatre, que també és el que me dedique, i també que tinc una part personal. Tinc molts alumnes que venen de balls de saló, alumnes que venen de fer arts marcials, alumnes que venen del flamenc, i crec que la fusió de tot això és bàsica també per a cada individu que vaig tenint la seva dansa. Estem parlant molt de dansa, però tu t'has format i, de fet, et dediques a moltes més disciplines. A què es deu aquest abast tan gran del món de les arts i com ho fas per a compaginar-ho tot? Crec que el fet de compaginar-lo és perquè ho estime. I crec que quan estimes alguna cosa o algú, no sé, sarna con gusto no pica, diguem a mare. Jo crec que en realitat no sents que perds el temps, no veus impediment per a res i tot ho veus fàcil i factible. I faig moltes coses perquè no sé triar. Una volta me van dir que abans del 30 tenia que triar. Si fas dansa, fas dansa, si fas teatre, si cantes, cantes. Si dones classe, tot no pot ser. I ma mare sempre deia, aprendí de mucho maestra de nada. I va arribar un moment en què vaig pensar que podia estar guai també ser maestra de nada, no? Que per què tinc que triar si m'agrada tot? I crec que tot està dins de la mateixa bossa, en veritat, ballar, cantar, actuar, compartir en les classes el que tu saps o el que tu has après, compartir amb els altres. Jo crec que una mica tot. La paraula artista, que en realitat engloba tot. El teu treball t'ha obligat a moure't arreu del món. Podries comparar com es viuen la cultura i les arts així en Espanya amb el que t'has trobat a altres països?
També, bueno, les comparacions són odioses i és difícil també perquè les circumstàncies de quan jo vaig estar, per exemple, a Argentina, Espanya no estava com està ara, a nivell de crisi social i crisi econòmica, política, bueno, tenim crisi en tot ara, no? Però també és de veure que la resta de països on he anat no he estat vivint allí el mateix temps que he estat ací. Llavors, les comparacions són una mica diferents. Crec que a nivell cultural sí que Argentina és un país que crec que és molt admirable per els pocs recursos que tenen i la quantitat de cultura que tenen innata. La gent dona per fet que un dissabte se'n van al teatre, dona per fet que en un bar ha d'haver música en viu, dona per fet que si estàs a casa has d'agafar un llibre i llegir. I això, per exemple, és una cosa que jo vaig viure perquè sí que vaig estar 3 anys. No te puc dir en Grècia com funciona perquè vaig estar 10 dies en un congrés, o si vaig estar en un festival en Anglaterra o en França, no m'ha donat temps a conviure, no? Però sí que és de veres que jo crec que a Espanya li queda molt per aprendre i que l'artista crec que és la professió més odiada i més admirada alhora. Que tot el món diu que bonic, no? Que difícil fer el que feu, però alhora que miedo, quasi ho deixem per la gent valenta i agafem un treball que siga més estable. No sé, a nivell de comparar països jo crec que la cultura parla molt bé del país. Quan un país té cultura és una cosa que això no té crisi mai, perquè els diners van i venen, però la formació i les arrels i tot el que aprenem està ahí. Arran d'això, hagueres pogut fer el mateix si no hagueres eixit del país? Jo crec que el fet d'anar-nos-en és una qüestió d'autoestima. Jo sempre dic que a mi Argentina m'ha donat moltes possibilitats i jo crec que també Espanya, perquè de fet a Tempo Dansa va néixer a Vila-real fa més de 10 anys i continuem en a Tempo Dansa tirant i Vila-real continua apostant pel meu treball. O sigui, no puc dir tampoc que m'han donat oportunitats fora del país quan així no, perquè no és real. També jo he buscat les oportunitats. No puc esperar a que me cridi Almodóvar per telèfon perquè no ho farà. No? També crec que cada un hem de triar el camí que volem i anar. Haguera fet el mateix, haguera fet altres coses. No sé si millors o pitjors, haguera fet altres. El fet d'anar-me'n, crec que la majoria d'artistes que se n'anem i tornem o no tornem, és perquè l'anar-nos-en fora ens dona força per buscar-nos la vida. Així estem com entre coixinets, no? A casa. I quan te'n vas, te busques la vida sí o sí. I jo crec que això ens dona força com per a creure en nosaltres, que és molt important. Aleshores tornem ja dient, vale, creo que puedo, no? I podem demostrar que realment sí. Potser si m'haguera quedat també ho haguera fet. Jo crec que soc una dona valenta i que creu molt en el que faig. Si no, jo crec que estaria perdida, vamos.